Catalans i catalanes, molt bon dia i siga tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Hòstia, tu! Avui toca actualització a 15 setmanes de la competició. Avui entrarem pel matí, així que la meva dieta, si veu estar atents i atentes a l'últim vídeo, ja sabeu el que he menjat i el que em toca menjar. Ja hem pres la crema d'arròs, tinc l'entrenament a la bossa i ja tinc també dinar, berenar i sopar tot preparat. Així que passem ja a anar al gimnàs, entrenament de traccions i aviam com va. Doncs per començar normalment amb la goma faig un circuit de mobilitat, treball de rotadors i algun exercici també de força per escalfar. I avui dia de traccions comencem aquí amb abdominals. Mira, tonto. Primer exercici d'esquena, deltoides posterior aquí en màquina i 4 sèries. És a dir que ja és un inici potent. Queden 15 setmanes per la competició, això vol dir que ja portem 13 setmanes de preparació i depèn del dia, hi ha dies que se'm fan molt pesats. Puc venir amb energia, puc venir amb motivació, però a la que faig la primera sèrie efectiva, decaic. I és que no faig res. I avui, hòstia, el cap que m'he donat, que tinc el cap que m'està donant voltes. I ara aquí ja porto un parell de sèries i hòstia, m'està passant la vida. L'entrenament d'avui serà entretingut. Segon exercici i aquesta màquina m'agrada molt per una banda perquè té aquest cinturó amb el qual em puc agafar més i sento que puc tirar més. També m'agrada molt per la direcció del moviment, que no és ben bé una flexió vertical, sinó que és una mica també abducció. Ara veureu.
entrenant esquena, però el xec dels bessons que no falti. I a primera línia al carrer. Segon exercici. Rem unilateral amb la politja i aquí fem també 3 sèries. Avui són tot 3 sèries, excepte el deltoides posterior, al principi que n'hem fet 4, però aquí en són 3 i després a la mateixa politja inclinarem una mica més al banc i la pujarem per fer el rem unilateral però des de la politja alta. Veig un reflex aquí. Aquest exercici, si no ha sortit ja, sortirà a Instagram i TikTok un Reels explicant la tècnica, que és un rem que a mi m'agrada molt. I després de l'entrenament em toca anar a comprar i si puc aprofitaré per gravar-ho també, ja que fa poc vaig penjar un post on deia el que em costava el menjar en un dia d'entrenament pel matí, justament el que em costarà la dieta d'avui. I hi ha hagut respostes, un en concret, que deia que no existia aquests preus, que tot el que trobava era més car. Llavors us ho vull ensenyar perquè, de veritat, tema fruita i verdures, busqueu a la fruiteria de barri o alguna que tingueu al costat, perquè, de veritat, que els preus que us podeu trobar allà no tenen res a veure amb els supermercats. De la mateixa manera que la suplementació, si tens suplementació esportiva, doncs investiga per marques, ja que trobaràs que el mateix producte en una val X i en un altre val la meitat. Últim exercici d'esquena, aquest rem baix, execució bilateral, i en aquest exercici fem primer un top set i després 2 back off. Algun altre vídeo ja ho he explicat, aquest concepte, potser no amb aquest exercici, però sí amb altres que també ho faig, que és que comencem amb una sèrie buscant un rang de repeticions més baix, amb un pes més alt, i després baixem aquest pes i anem a fer una sèrie, o 2 en aquest cas, amb un rang de repeticions més altes. Aquí comencem amb un pes en el que puguem moure entre 6 i 8 repeticions, i després baixem el pes i busquem unes 8 i 10. Segueixo fet caldo. També, hòstia, tot és
estic fet caldo, no puc més, vaig molt cansat, però tot i així, no en tots, però en la majoria d'exercicis o tiro el mateix o guanyo una repetició més de la sessió anterior, o sigui que tampoc estem tan malament, saps? Tota l'estona això és estar amb l'energia baixa i tenir el sentiment de ostres, no puc fer més, però després quan miro dic, hòstia, però sí que estic fent més que la setmana anterior, estic ara fet més caldo, però segueixo igualant i superant alguns pesos. Exercicis més pesats i més concrets sí que pot ser que els tiri menys, doncs és normal, ja són 12, ja són 13 setmanes en preparació, però, hòstia, en la majoria segueixo millorant, llavors, que no anem tan malament. Així que va, anem a fer aquest rem. Anem a treure els píxels, ja que estem acabant. Bíceps, curt, rull, altern, de bíceps amb manuella. Flexió de colze unilateral amb manuella. Vale. Hòstia, tu.
Doncs al final hi ha hagut un petit canvi de plans amb el cardio perquè vaig al vestuari, vaig a la taquilla, busco les claus del candau i no les trobo. I dic, ostres, ara què faig? Dono una volta al gimnàs, a les màquines on he anat passant i no les trobava. I dic, merda. Vaig a recepció per demanar que m'obrin el candau i just em diu, mira, fa poc ens han portat aquestes claus i eren les del meu candau. Llavors ja he recollit les coses, però vaig molt just de temps, així que el cardio tocarà fer-lo ara aquí pel carrer caminant una mica més ràpid del normal. I mira, el que havia de ser un drama, doncs hem tingut sort. I els i les que hagueu arribat fins aquí, us avanço que el següent vídeo, de cara a les 14 setmanes prèvies al debut, serà a Alacant, amb el meu entrenador, i potser en comptes de ser un vídeo seran dos, ja veurem si s'allarga molt o no, però aquest cap de setmana estaré per Alacant, on ens ajuntarem uns quants atletes també d'en Sergio, de l'entrenador, i també ens veurem amb ell presencialment i ja veiem com va. I aquí estan els petits tresors amagats a la vida. Ara s'han acabat, però aquí normalment té les patates de 3 quilos per 1,60 i res, aviam què agafem.